L'Albert s'ha mort. Suposo que el mateix forense hi haurà avisat els de la funerària. A l'Albert se li ha girat feina. Ha de triar el taüt, la música i les flors. Del seu enterrament. La mort d'una persona jove i així de cop i porrasso. Oh, sí. Tant de cop que no s'ho imagina. No s'ho creu ni ell. Ara ho recordi que estic mort i la meva paraula no té cap valor. Què li sembla si comencem pel fèretre? La caixa, bon. Sí, sí, la caixa. Ja està mort. Déu me diga, està mort i l'autòpsia no me'l tornarà. I si m'ho puc estalviar? Servei gratuït. Ja sé que la meva opinió no té cap valor, però això comença a no fer-me cap gràcia. Yes, I could. Would you? I know you would do. Oh, mercy. Mercy, mercy, mercy.